Hola, sóc l'Estel. Estic fent un vídeo per parlar una mica com funcionen els bolquers de roba. És una pregunta que a vegades algunes mares em fan, que intenten començar a fer servir bolquers de roba i sempre responc, però aquest cop faig un vídeo i així ho tinc en vídeo i ho puc enviar a qui sigui o podeu mirar si us interessa. Els bolquers de roba són bolquers que es poden reutilitzar, es renten i els tens per sempre, durant molts i molts anys. L'Arlo vaig començar quan ell tenia potser 2 mesos, me'ls va passar una amiga i ara eren molt vells, però és la manera de fer-ho, això de comprar-los de segona mà o de que te'ls passin, o també els pots comprar nous si és el teu primer fill i vols tenir més fills, o si els vols comprar nous tenir només un fill i passar-los a algú. I hi ha molts diferents tipus i cada vegada em van sortint de nous. A mi els que em van passar, us ensenyaré el primer tipus. Aquest es diu tot en un i són uns bolquers que porten com aquestes dues tapes així i es posen aquí dins. És com un bolquer de paper normal, va amb uns xecs que es poden fer a la mida. Es pot fer més petit, de llargada com si diguéssim, i d'amplada també, i es tapen així. Llavors està fet d'aquesta manera perquè tot està en un i són diferents, així no és molt gruixut i és fàcil de rentar. Si vols, i el nen es va fent gran, aniràs desfent els xecs aquests i pots afegir-hi una capa, com per exemple una cosa així, i pots afegir-li de fet a qualsevol talla. Hi ha com uns duplex que et diuen a quina mida estàs i, per exemple, l'Arlo fa servir, quan els faig servir aquests, fa servir amb una capa extra perquè és més gran i està més estona amb el bolquer amunt i avall. Aquests ja són molt vells i la goma del costat s'ha anat donant, però clar, l'Arlo crec que és el 4 nen que porta aquests bolquers, vull dir que duren uns 4 nens, una cosa així. Un altre tipus que hi ha és un que es diu de shell, com si fos una carcassa, i bàsicament és com així, com de plàstic, com de roba de fora i de plàstic de dins, que és una mica el teixit de tots, però llavors tu hi poses tants inserts com tu vulguis. Aquest balla una mica més la cosa. I tu pots posar-ne tants com vulguis. Els inserts els pots comprar on sigui, però si vols donar suport al comerç local, doncs buscar si hi ha alguna botiga que en vengui, poden ser així directament, o aquests que són més de l'antigua usança, que són com allargats, però la part del mig és gruixuda, i també es poden posar aquí dins, en pots posar tants com vulguis. A mi aquests no m'agraden tant, perquè són moltes peces i com que ara en tinc d'altres ja no els faig servir tant, però els vaig fer servir molt al principi, però ara que es mou més us en ensenyaré uns altres que van més bé. També hi ha els típics de tota la vida, dels de l'ungulla imperdible, que jo no us ensenyaré com es fan servir, però us diré que ara si algú es veu molt en cor a aprendre la tècnica aquesta origami de posar el bolquer de l'antigua, que ja no cal que faci servir agulla imperdible, que hi ha aquesta mena de gometes que tenen unes dentetes que s'enganxen i bàsicament no ho sé fer jo, però es fan amb aquests i bàsicament el bolquer seria així i llavors, m'estic inventant una cosa així, i es posen els duplex de darrere, és com tot un treball manual. I les cosetes aquestes així, xic, i s'enganxen els 3, i funciona. Jo no els faig així, no tinc paciència, però ho vaig heredar i ho tinc i us ho ensenyo. Els meus preferits màxims del món són aquests que són es diuen de butxaca, perquè aquests són com si fos un bolquer, un bolquer normal. Aquí es veuen més bé els botons perquè són de color blanc, per fer totes les talles, sabeu? Es posen així, s'enganxen perquè sigui més curtet, o es deixen anar perquè sigui més llarg, ara l'Arlo el porta tot desfet, i l'enganxes de la cintura com vulguis. O sigui, aquests bolquers van des de recent nascuts fins a que deixen de fer servir bolquers. I llavors van amb un insert també, que pot ser qualsevol, pots enxufar-hi el que vulguis allà dins, però aquests quan els compres ja venen amb l'insert just que li va a la mida i es posa l'insert aquí dins, com si estiguessis embutxant. El poso aquí, us ensenyo. Fas que quedi tot planet i fas tut.
no cal que facis el soroll. En pots posar un o dos, normalment un o dos i ja fas, dos per passar la nit. I ja està, aquests queden super ben posats, a més són nous, el goma és perfecte, per això m'agraden més, suposo. Hi ha gent que fa els bolquers de roba i després diuen, escolta, les tovalloletes a mi no m'atabales, les faig de les que es tiren a la brossa, però jo, com que un cop tens els bolquers has de rentar, has de fer tota la rentada igualment, vaig pensar, mira, doncs jo faig servir amb tovalloletes desechables quan surto, perquè sí que és una mica més engorro, però a casa faig servir, és que qualsevol cosa, un drap, una samarreta vella, el que sigui, jo aquests els vaig trobar al súper, que en venien moltíssims, i qualsevol cosa, la iaia costar-li unes tovalloles, l'avi, el pare, qui sàpiga cosir, perquè no se desfili, i faig servir això. I llavors això és una ampolla de sabó que està buida i té aigua ara. Hi ha gent que es fa tot barreres una mica d'olis o el que sigui, com tot un mejunje, però jo faig servir aigua i prou. Aigua i prou, tic-tic, i eixugues i ho poses tot en el mateix sac. Ara us ensenyaré on és. Perquè clar, no tindrem tot això tan ecològic i després farem servir bosses de plàstic. Llavors, la bossa que es fa servir és aquesta. Aquesta és una bossa petita de viatge que la poso a la motxilla on porto els bolquers quan sortim i poso el bolquer brut i de dins és com d'un plàstic i va una cremallera d'aquesta de dues capes. Aquestes bosses van superbé també si vas a la piscina o per roba que s'embruten, que està mullada de fang perquè són animalets. També va molt bé, encara que no faci servir bolquers de roba, aquest tipus de bossa. Doncs aquestes bosses les tenen grans i llavors jo hi vaig posant la tinc penjada allà on li canvio el bolquer i vaig posant tots els bolquers i tanco, els rento un dia sí, un dia no, o els pots rentar. Jo he sentit a dir pares que els renten cada 4 dies o això, el que passa que clar no els vols deixar, depèn de quants bolquers tinguis, però no els vols deixar molts dies amb el pipí allà perquè, bueno, no sé, es queden enganxat allà, no sé. Com més sovint els rentis, més fàcil serà que marxi tot el pipí. Ja venen amb una coseta per penjar-los i tot. Us ensenyo la petita perquè la gran ara mateix està plena de bolquers bruts i no cal. Fins que toca rentar-los i llavors un cop els rentes buides la bossa, poses la bossa dins a la rentadora i vinga, pots tenir 2 bosses si vols mentrestant. Us ensenyo també que he portat de recent nascut, perquè sí que és veritat que hi ha talla recent nascut, aquests els porten només un temps, que són més petitons, és que són molt monos i els he volgut ensenyar. I també són com molt de tovalloleta, aquests sí que no tenen inserts ni res, perquè com que els canvies molt sovint perquè són molt petits i no vols que se'ls irriti i tot això quan acaben de néixer, parlo dels primer mes, 2. Per això penso que no cal invertir en aquests, perquè és que de seguida ja saltes a l'altra talla. I llavors van a sobre amb una shell, que és el que ve sent com una carcassa o el que sigui, que és de plàstic, i aquesta sí que es posa a sobre perquè no els hi passi el pipí. De bolquers n'hi ha molts que són de velcro, si esteu mirant de comprar-ne o així. Jo no recomano els de velcro, sobretot més grans, perquè es gasta. El velcro es gasta i com que ho rentes amb aigua molt calenta, es va gastant. Clar, sí que és veritat que és més fàcil a l'hora de posar-lo si tens un nen molt inquiet, perquè fas com els bolquers normal, pum, ja està. Però sí que és veritat que al cap d'un temps es donen i és una pena perquè tot el bolquer funciona. Bueno, si ets molt manetes i vols anar canviant els velcros, però amb els xecs aquests que porten els altres jo trobo que és el millor. Però aquest és mono, aquest és molt petit. Això són els tipus de bolquers que hi ha. Segur que n'hi ha més, però jo de moment aquests són els més bàsics que he vist amb més famílies. Aquí als Estats Units hi ha molta gent que els fa servir. Quan encara estan prenent llet estan mamant, i crec que també, encara que sigui amb llet en pols, els bolquers, un cop els fan servir, tu ho poses tot a la bossa i ho poses tot a rentar, perquè el que excreten és soluble i es pot rentar a la rentadora sense cap problema. Fins aquí fàcil. És al principi, estàs confiat. Quan comencen a menjar sòlid, encara que sigui els cereals del matí, el que sigui, ja comença a ser una altra història.
Llavors, hi ha dues opcions. L'opció a muerte, sense res més, o sigui, quan fan els sòlids, has d'anar al lavabo i els has de... Home, no deixis el nen sol, però un cop ho tens tot fet, agafes, te'n vas al lavabo amb tota la dignitat i ho buides. I ja us ensenyaré que hi ha una mena de dutxeta que s'enganxa al lavabo, que va amb la mateixa aigua del dipòsit del vàter, que ruixes i neteges i ho poses a la bossa una altra vegada. I després hi ha l'altra opció, que és que venen aquests rotllos, crec que està fet de bambú, que es poden tirar al lavabo i són biodegradables. I això... Estic fent servir un. Això ho poses aquí, abans de posar-li el bolquer, és molt finet. T'assegures que tot quedi dins de la gometa, perquè si surten unes faldilletes, sortirà tot per fora. I llavors, si han fet sòlids, ho tires i cau tot i no s'ha quedat res enganxat. Jo, al principi, vaig pensar que sí, que ho faria servir, però al final he acabat sense fer-ho servir, perquè és igual, ja estàs posat, ja arriba un moment que és un nivell d'intimitat que ja has sobrepassat i no passa res. I cada vegada que estiguis allà tirant els sòlids i pensis què estic fent, pensa que estàs salvant el planeta i t'estàs estalviant molts diners cada mes. Els bolquers, sense haver de fer-hi res, els bolquers es netegen. Això crec que faré un altre vídeo explicant com rentar els bolquers per la gent que ha passat a la fase número 2 i s'ha decidit a fer servir bolquers de roba. Es netegen amb aigua molt calenta i acaba tot net, no faig servir lleixiu ni res. Aquests fa potser 3 mesos que els tenim i no estan gens tacats. A vegades queda com una taca una mica dels sòlids, com una mica marró clar, o sigui, en comptes de fer servir lleixiu, si els estens al sol, el sol els blanquejarà una altra vegada. Crec que tot això seria el punt número 1 de bolquers de roba. És molt fàcil si entres en una rutina, que normalment, quan tens un nen petit, ja entres en una rutina i ja estàs posat. I llavors, un dia sí, un dia no, o cada 2 dies, al matí li canvio el bolquer, o l'Àlex és la meva parella, li canvia el bolquer, el posem i ja saps, més o menys ja t'organitzes d'estar per casa o al vespre quan arribes de treballar, o t'ho fas com sigui, però ja entres a la rutina. I després ja els plego de manera que quan surten de la secadora, jo o l'Àlex, a vegades ens discutim perquè és perfecte per mirar a Netflix, et poses amb els bolquers i comences a ensecar bolquers i els deixes preparats ja muntadets perquè només els has d'anar fent servir, els poses en un calaix o en un cistell, o on tu vulguis. Si hi ha algú que tingui alguna pregunta, doncs em podeu preguntar i jo us contesto per les xarxes socials. Però crec que això seria tot. I això, que ho proveu i que si fa respecte, doncs si coneixeu algú que en tingui, doncs que us el deixi provar o proveu de comprar-ne de segona mà, uns quants, a veure el què. Però ja us dic, intimida una mica, però després un cop t'hi poses i ja està. Si no et convenç el medi ambient, pensa que estalviaràs molts diners perquè no has de comprar bolquers, i si hi ha una pandèmia mundial, per exemple, i les botigues es queden sense bolquers, tu sempre tens bolquers. Això és tot. De moment, per aquest vídeo, espero que us hagi agradat i envieu-me preguntes, missatges, queixeu-vos, estigueu contentes, el que vulgueu. Adéu, moltes gràcies!